Què pensaríeu si us dic, per exemple, que l'autor del Quixot es deia Joan Miquel Servent i que era de Xixona, a la comarca d'Alacant? Doncs el nostre convidat d'avui acaba de presentar un estudi que posa sobre la taula la catalanitat de Miquel de Cervantes o Joan Miquel Servent i certifica que el Quixot estava escrit en català. Jordi Bilbeny, historiador, escriptor i investigador d'Arenys de Munt, assegura que personatges com Santa Teresa, Cervantes i Colom són catalans. Molt bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Bé, gràcies. Escolta'm, amb aquestes teories, amb aquests estudis, en l'últim temps hauràs fet de tot menys amics, podem dir-ho? No, he fet de tot més amics. Has fet més amics? Bé, he fet amics, efectivament, perquè no es tracta de fer així com llançar una frase o un concepte i fotre el camp corrents. Es tracta de dir-ho i després argumentar-ho amb desenes de proves. I, esclar, la gent que al començament és una mica escèptica, després dubta i al final acaba convencent-se que estem vivint en uns temps en què es pot desmuntar tota la gran farsa cultural i de personatges històrics desnaturalitzats per la censura d'Estat, per la Inquisició, per el Consell Reial, per la monarquia, tota aquesta estructura que ha permès adulterar-ho quasi tot, finalment se'n pot parlar. I aleshores hi ha gent que diu «Ai, que interessant!» i gent que se'n convenç, i els que no volen mirar, efectivament, per les raons que siguin, continuen negant-ho, no? Però l'evidència, la quantitat de dades i el temps acabarà tombant cap al costat del coneixement. Tu continuaràs insistint a tota aquesta gent, donant-nos, en aquest cas, arguments. Sempre és que, si no, és màgia. Si no hi ha arguments, és fanatisme, i si no hi ha arguments, és qualsevol cosa menys raons. Aleshores, els arguments, les raons i les proves són fruit de l'experiència de la recerca, i la recerca és una mena de sinònim de coneixement. Si no hi ha recerca, no hi ha coneixement. I voler perpetuar al llarg dels anys i dels segles el que els nostres avantpassats han dit, perquè ho havien dit els seus avantpassats, perquè no es podia dir res més, això ha de tenir un aturador. Jo penso que ara és el millor moment. Jo penso que és un dels millors moments. Ara parlarem del cas concret del Cervantes, o aquest nom al que hem dit, el Servent, però t'has decidit a investigar això, els orígens d'altres personatges com Santa Teresa, ho hem dit, o fins i tot Cristòfor Colom. Et malfies realment d'aquesta història? Per què ho fas, això? Bé, és que no és que em malfiï. Així com veus venir algú, no?, en una discoteca, no sé, com a dona potser t'hi has trobat, jo no com a home, però i veus venir algú directe cap a tu, et pots malfiar. Això no és exactament el que a mi em passa, no? Jo busco i surten coses. Aleshores, a mesura que van sortint coses, les vas posant a sobre la taula, i totes alhora no poden ser. O sigui, la majoria d'historiadors que han tractat, per exemple, el tema Colom, saben que han nascut a 50, 60, 80 o 100 llocs diferents. Això d'entrada ja és desconfiança, no? Però és desconfiança de dir ui, o no, o de dir, veiem, tot això, totes aquestes contradiccions irreconciliables ens demostren, no desconfiança, la certesa que aquí la censura hi ha fotut mà. I aleshores, un cop saps que la censura hi ha fotut mà, es tracta de saber quina d'aquelles proves és la certa i quines són les que ha introduït la censura, perquè sempre estiguem en aquesta galàxia de desinformació i de dubte permanent. I aquesta censura, amb quines armes l'han aplicat? Amb totes les que han pogut. O sigui, la censura hi ha les lleis. O sigui, agafar un llibre, que l'Estat agafi un llibre, no és il·legal. Que l'Estat es quedi una biblioteca no és il·legal. Hi ha unes lleis que ho permeten i després, un cop hi estan desglossades, hi ha els historiadors competents que les han analitzades. El problema és l'objectiu amb què es fa. Clar, l'objectiu, nosaltres que sabem que aquí a l'estat espanyol, arreu d'Europa, i per no dir-ho del món, però en el tema de la lluita de llibres, a l'Àfrica, en segons quines èpoques, no es donava. La lluita del llibre com a transmissor de coneixement, de conformació de la personalitat individual i col·lectiva, això passa a Europa.
Es persegueixen llibres a la Grècia clàssica, a la Roma republicana, i a l'Espanya dels Reis Catòlics, i a l'Espanya franquista fa 2 dies, i encara avui es persegueixen banderes. O sigui que no estic explicant una cosa d'una galàxia perduda que ens han arribat uns sons que estem desxifrant. Estic interpretant fets de la quotidianitat cultural del nostre país. I creus que han aconseguit canviar aquesta imatge? Sí, no, de fet, la realitat ha estat subvertida i la realitat ha estat canviada. I la realitat se'ns mostra en una ficció. Pervertida, podríem dir. Sí, subvertida i pervertida, evidentment. I aleshores es tracta de saber què hi havia abans en aquest decorat fictici en què ens hem enganxat, no? I es tracta de fer això, buscant, furgant. Hi ha gent que rasca en una pintura i a darrere en surt una altra. Ningú li diu que aquell senyor és un fanàtic. Jo faig igual, però jo faig igual amb els textos, amb la literatura. De vegades heu d'utilitzar pintures, de vegades hem d'utilitzar restes arqueològiques, de vegades hem d'utilitzar un testament, però de vegades també hem d'utilitzar els relats dels cronistes de l'època. Amb tot això, ens hem d'intentar saber què hi havia abans que la història oficial ens conformés aquest discurs sobre en Colom, sobre Santa Teresa, sobre en Servent, però també sobre centenars d'altres. Li diu Servent ja directament. Sí, no, a veure, podria dir Cervantes, però a Cervantes no li han fet res, perquè no existia. El que li han fet és a en Joan Miquel Servent, que li han dit Cervantes i l'han posat de Xixona a tots els llocs de la Castella hagudes i per haver. En el cas de Cervantes, com arribes a aquesta conclusió? Bé, són anys d'anar fent, un any trobes una cosa, un any en trobes dues. El que a mi el que em sorprenia molt és que un home que no té estudis de cap mena, que no ha passat per cap mena d'universitat, ni estudi general, ni per cap mena de lloc on pogués tenir uns estudis de retòrica, de llatí, d'aritmètica, del que sigui, aquest senyor no se li coneixen, és fill d'un home molt pobre, molt pobre, molt pobre, molt pobre, que no té cap mena de biblioteca a casa seva, sinó que quan els han de confiscar els béns perquè els fan fora perquè no poden pagar lloguer, només tenien 3 llibres, i també s'ha descobert que una filla de Cervantes era analfabeta. Un senyor així, que sigui la delícia de la intel·ligència de tots els esperits desperts, no pot ser. Aleshores, aquí ha passat alguna cosa. Com que més sabem que el Servent han deixat rastre, el Servent de Xixona han deixat rastres històrics i documentals. Agafem els rastres del Servent, els apliquem als de Cervantes i veus que quadren a la perfecció, milimètricament. A més, jo com a filòleg, doncs, tinc alguna cosa a dir sobre els rastres de la llengua catalana en el Quijote. Clar, el Quixot, per exemple. Què hi trobem? El Quixot està ple d'errors lingüístics, està ple d'errors sintàctics, està ple de catalanades i errors de traducció. Per exemple, hi ha un col·lega nostre que es diu Alexandre que ha fet una cosa molt interessant agafant el Tirant lo Blanc català i la traducció castellana. Aleshores, la traducció castellana, evidentment, està farcida de catalanades. I els entesos ho diuen. Això és així, això és així, està mal escrit, perquè com que és una mala traducció del català... Però aleshores aquest noi ha agafat alguns d'aquests exemples de mala traducció del Tirant i dic, a veure si surten en el Quixot. I surten. Aleshores, això ens hauria de dir que el Quixot, l'edició primigènia del qual ha desaparegut per sempre més... Clar, existeix? Existia una edició... Un text original en català? Existia i ha desaparegut. De fet, el mateix Cervantes, perquè ho diu, Cervantes ho diu, aquesta obra és una traducció. També diu que l'obra que ha fet ell li han tornat tan adulterada, diu, jo ja no sóc el pare d'aquesta obra, sóc el padrastre. I després, al llarg de l'obra, clar, hi ha referències... Hi ha referències, per exemple, a Barcelona, no? A Barcelona moltíssimes. I una de molt interessant, que és que l'ídol de carn i ossos i ídol històric de Don Quijote és Emperò Roca Guinarda, que seria avui dia una mena d'Otegui, però armat. No l'Otegui polític, sinó l'Otegui armat. Tu ja has vist què ha passat quan l'Otegui ha vingut al Parlament. Tots els espanyolistes, tots els enemics de la llibertat, tots els enemics de la teoria de l'alliberament nacional s'han volcat en contra. Doncs resulta que un castellà, com ens diuen que és Cervantes, que està vivint en el nucli dur de l'Estat i de la monarquia espanyola, en alguns casos com a recaptador d'impostos, però castellano de les Castilles, té com a ídol polític un independentista armat com és Emperò Roca Guinarda.
això no té cap ni peus. Els entesos diuen, no, bé, és que fa broma. No fa broma, jo ho llegeixo, i en un moment que no es pot parlar de la lluita contra la monarquia, que el cap d'emperò Roca Guinarda era buscat i ell diu que no podia dormir en 2 llocs seguits perquè no es fiava ni dels seus homes, hi hagi un elogi tan brutal, defensor de les llibertats, de la dignitat, de no sé quantes coses, en boca d'un castellanista de la monarquia. La ideologia que traspua en Servent també és una ideologia antimonàrquica, anticastellana, antidogmàtica, antiexpulsió dels moriscos, antitrastàmara... O sigui, tot això es pot anar observant en els textos. I aleshores tu sumes la ideologia, la llengua, el desdoblament de la personalitat, sumes els fets històrics al costat dels altres i dius, és que és el mateix personatge. Per exemple, també dius aquestes referències que pot fer també al municipi d'on és, en aquest cas a Xixona, d'on seria originari. Si n'hi ha poques, o sigui, directament a Xixona no n'hi ha. El que passa però pels paisatges que descriu, per exemple... Sí, també, sí. Per exemple, això ja ho han dit des del segle XIX, ja ho han vingut dient tota una sèrie d'erudits castellans. La lengua de Don Quijote, de Cervantes, en el Quijote, diu, no és castellà. Això és una barreja, no domina això, no domina aquí, no domina allò altre, això no és castellà. I després, fa poc, també han aparegut uns llibres que diuen que Don Quijote no passa en Castilla, perquè es parla d'uns salts d'aigües, d'unes cascades, d'unes muntanyes. Jo, quan vaig llegir aquests estudis, vaig dir, hosti, se m'ha escapat alguna cosa del Quixot. No pot ser que jo hagi llegit el Quixot, hagi vist que al mig de la Manxa hi ha unes grans muntanyes, que uns tenen uns salts d'aigua, que foten uns estrèpits, que espanten a Déu i sa mare, i jo no ho hagi vist. I dic, a veure, i si efectivament el Quixot passa enmig d'unes muntanyes rocalloses amb salts d'aigua que fan una remor espantosa. Això a la Manxa no ha passat mai. Aquests senyors també diuen que Cervantes seseava, perquè els seus personatges seseen, cosa inaudita en la Manxa. I aleshores busquen, clar, com que nosaltres no existim, busquen uns referents a prop de Portugal, perquè diu que, claro, continuamente cruzan la frontera, una gente que sesea y que cruza la frontera con Castilla, com que nosaltres no existim, han d'anar a buscar-los a Portugal. I aleshores diuen que el Quixot no passaria a la Manxa, sinó que passaria en un lloc entre Zamora, León i la frontera de Portugal, menys tenint tot el passat ideològic i lingüístic i paisatgístic del Quixot. Jordi, en algun moment algú t'ha pogut acusar d'oportunisme, per exemple, en aquest moment que estem vivint ara, en aquest cas a Catalunya? Sí, se m'acusa d'oportunista, però no ara, perquè jo això no m'ho invento ara. Això fa més de 15 anys que ho defenso. Quan les aspiracions polítiques de Catalunya era viure en el pont aeri. Quan les aspiracions polítiques de Catalunya era fer de l'autonomia i del pacte amb els partits espanyolistes l'única opció de llibertat. Jo ja veia això. Prendre una figura com Cervantes a Espanya... No, és que jo no la prenc. No, ja sé que no la prens, però... No, perquè ja m'agrada que surti aquest prendre, perquè de vegades també hi ha gent que m'ho diu molt bé, així és que els donguis pel sac. I dic, no, jo no dono pel sac a ningú, jo ensenyo informació. Hi ha gent que es deprimeix, gent que s'indigna i gent que es guareix, no? Perquè m'he trobat gent pel carrer que m'ha agafat la mà, hòstia, m'has guarit. I jo, però si no soc metge, no, perquè he llegit el teu... I finalment, diu, m'he posat en pau amb mi mateix. Però de la mateixa manera que hi ha gent que es posa en pau, la informació el deprimeix, o s'indigna, o el revolta. Jo aquí no hi entro, jo ensenyo informació que ha estat privada, que ha estat ocultada, o que no hi ha hagut prou coratge intel·lectual per ensenyar a la ciutadania, i jo l'ensenyo, i ja està. És una feina neutra. Cristòfol Colom va ser el teu primer gran personatge de recerca. Sí, jo volia fer una novel·la històrica sobre aquest senyor, i aleshores, quan comences a buscar informació per dotar de contingut històric aquest senyor, comences a veure que ningú sap res, però bé, això seria normal, ningú sap res, però no és això, sinó que tothom ho sap tot, però tot és diferent. O sigui, un afirma que va néixer a Venècia, un altre afirma que va néixer a Gènova, un altre afirma que és francès. I creus que has trobat
el seu origen definitiu? I tant, això ja fa més temps, això fa 20 anys que està publicat, hem fet documentals, estem explicant els Colom de la família dels Colom de Barcelona, una família molt important, influent, tant a nivell cultural com a nivell de la salut pública, l'Hospital d'en Colom, l'Hospital de la Santa Creu era l'Hospital d'en Colom, on ara hi ha la Biblioteca de Catalunya. Allò era l'Hospital d'en Colom, fundat per un Colom. El banc públic més antic d'Europa, que és la Banca de Barcelona, o la Taula de Canvi, també està fundat per un Colom. Els almiralls Colom són els que van a Amèrica. O sigui, tenim militars, tenim erudits, tenim cosmògrafs d'aquesta família dels Colom, i és aquí on jo la situo. Bé, això està a disposició de qualsevol periodista que ho vulgui mirar amb una ment neta i neutra, cosa que no passa amb molts historiadors, que ja ho miren amb la ment prefabricada, que això no pot ser, perquè nosaltres, la decadència. No, aquí no passa res. A partir del 1500, amb el papa català, el rei Ferran el Catòlic, que Maquiavel ens diu que és el rei més gran de la cristianitat, i en Colom arribant a Amèrica, passa això, i en lloc després d'explotar, desapareixem del mapa, la decadència. Escolta'm, Santa Teresa també va escriure en català? Segurament. El que passa que no ens ha arribat, els textos no ens han arribat. O sigui, la feina de la censura, bàsicament, és agafar tot allò que és susceptible de tenir una transcendència universal i traduir-ho al castellà, i l'únic que deixen són pastorets, jocs florals i 4 mandangues, festes populars, coses per l'estil. En el cas de la literatura, quants personatges creus que hi pot haver més que encara no has investigat? Són infinits. Infinits? Qualsevol cosa que toqui és susceptible que hi hagi a l'estat espanyol un català darrere. És infinit. Aquí és una societat burgesa, molt potent, mercantil, amb estudis, vinculada amb l'aristocràcia, amb la monarquia. Els prínceps fan beques perquè la gent estudiï. I després, que ara fa poc que llegia un estudi d'en Jordi Ventura sobre la Inquisició, com la Inquisició torturava, per saber qui llegia una Bíblia que havien acabat de prohibir, i veus que llegeix tothom, els fusters, els teixidors... Tothom llegeix. Per tant, si tothom llegeix i tothom pot escriure, i en canvi a Castella, els entesos, i això que tampoc s'agafi, com jo no vull anar... No, els entesos castellano-espanyols diuen que el 90% o més del 90% de Castella és analfabeta. I l'altre 10, entre aquest altre 10 hi ha els nobles i els aristòcrates que no poden escriure per la qüestió de la honra, perquè no poden fer feines manuals. Si els que poden escriure no ho fan per temes d'honra i els que no poden escriure no ho fan perquè no poden, d'on ha sortit tota la literatura del siglo de oro que passa... De fet, és el que estàs treballant ara, no? També, això i l'art català a Itàlia, a l'època del Renaixement, perquè els catalans també vam ser a Itàlia, i de la mateixa manera que s'aplica la censura aquí a Amèrica, també s'aplica a Itàlia. Aleshores, tot aquell cúmul d'artistes que hi ha a Itàlia al Renaixement, resulta que, clar, nosaltres portàvem algun segle també allà movent coses. Es tracta de mirar també què surt, i sense cap mena de mentalitat preconcebuda, sinó mirem què surt i a mesura que ho anem trobant, anem posant sobre la taula. Jordi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí al Ben Trobats. I anirem descobrint més personatges, no?, pel que sembla. Sí, tant. Jo estic a la vostra disposició. Sempre que trobem alguna cosa nova, si voleu, us ho informem i podem aprofundir-hi. I tant, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fem ara una petita pausa i a la tornada el Carles Cortés amb allò que ha passat més divertit a la setmana del Ben Trobats. Fins ara.